Ara m'acaba de dir la Irene La Puente, molt bon dia, benvinguda. Em diu, avui ens empastifarem. No, sí, i m'ho crec. Ja no goso demanar-te res, Irene. Veig salsitxes de Frankfurt, veig uns ous. Avui què aprendrem? Avui aprendrem algunes propietats dels aliments, perquè recorda que teníem deures de la setmana passada, que ens havíem quedat amb coses, però a més, fa poc ha sigut la castanyada Halloween, sí. Quelcom. Conforme. Llavors, jo he pensat que podríem juntar i momificar salsitxes. Avui momificarem salsitxes, sí. Fantàstic. Perquè els egipcis momificaven, sí, a les persones que volien, però com que jo t'estimo molt i no et vull momificar... Gràcies, em faries un favor. Ara no me ve bé no, que me momifiquis. No. He pensat que amb les salsitxes ja en teníem prou. Molt bé. Llavors, mira, aquí estan preparades totalment per la seva momificació. Que puc tocar el salsitxa? I tant, aquí en tenim salsitxes per tothom, eh? Fantàstic. O sigui, aquí seria com la seva tomba. Val, mira que estan toves, encara? Encara estan toves. Està... Està en procés de momificació. Sí, sí, li falta una setmaneta més. Si vols, Val. La setmana que ve te les torno a portar. I me les portes momificades? Més momificades. Val, perquè perfecte. La Míriam té tota la raó. Haurien d'estar molt més dures. I, de Val. Fet, hi ha més canvis. Si li traiem això d'aquí, que aquest pols és... La pols, li haig de treure la pols blanca. És llevat, sí, hem comprat llevat. Molt bé. Veurem que de color també ens ha canviat una mica. Home, sí, eh? Una sí. Micona es tornen més fosques. Val. Sí? I fins i tot també passa una altra cosa. Mira, he portat tot el material. Aviam. Molt bé, què hem de fer? Hem de mesurar salsitxes. Molt bé, tu fantàstic. Mesuraràs. Tu m'hi vols ensurt? Jo no dic res. Anem a mesurar salsitxes. Si cal que mesurem salsitxes, mesurem salsitxes. La Míriam les mesura momificada i jo te la mesuro sense momificar. Vale? La meva salsitxa momificada fa 14 centímetres. La meva salsitxa sense momificar fa 15 centímetres. Molt bé. Vale? Per tant, hem perdut un centímetre de salsitxa. Aquestes salsitxes han estat una setmana amb llevat, però haurien d'estar potser entre 10 i 15 dies per acabar sent, com tu deies, més rígides. Més rígides, no? Més. Si en una setmana ja han perdut un centímetre, deduïm que en un parell de setmanes sí. Encara reduiran més, es tornaran més fosques. Mireu que tenim una mosca, la mosca només va a la meva, eh? De sí, la meva no. No la, la vol. Està... Perquè el procés de momificació, tu saps en què consisteix? Saps què hem fet aquí? A veure, no en tinc ni idea, però dedueixo, potser, equivocadament, que si s'ha reduït el tamany, potser és perquè li falta líquid. Exacte, Val. Li falta aigua. Perquè una cosa se'ns podreixi vol dir que apareixen fongs, bacteris, perquè neixin aquests bacteris i aquests fongs necessitem un medi aquós, necessitem aigua. D'acord. Si tu treus tota l'aigua, això no es fa malbé. Llavors, a les mòmies el que els hi feien era tota una sèrie de tractaments físics per bona. Treure aquesta aigua. Jo, com que en tenim moltes, agafarem una i que provarem... Que una altra de momificada? Bueno, aquesta mateixa que en tenia, sí, aquí en tenim unes quantes. Aquesta ja està... Aquesta està més... Més potser rígida. Potser perquè estava més ensorrada. Ai, sí, perquè sí? Estava més ensorrada. Molt bé. Què te la... Que ens en agafarem una, si vols, aquesta que està més rígida, i li posarem aigua. Va. Què passa si li posem aigua amb una mòmia? A veure, jo et diria... Bueno, és que ara ja... Tot el que pugui arribar a dir de què li passa amb una salsitxa, si li poses aigua, una salsitxa momificada, jo et diria que potser és... Es fa... Vas bé. S'allarga la salsitxa? S'allarga la salsitxa, sí. Jo diria que absorbeix l'aigua. Ai, perdó. Clar, no. Ara la que queda malament sóc jo, que he dit que la salsitxa s'allarga, molt bé. Aquesta salsitxa ens anirà absorbint aigua Val. Fins que torni a ser com era abans. De fet, la deixarem aquí perquè no és un procés immediat. Molt però bé. Penseu que això, que no és un canvi químic, no hem fet una transformació, com farem a partir d'ara. Molt bé. Sí? Perfecte. Tenim els deures, que mira, les de vespes ja no necessiten ciència, saben molt bé en quin pernil han d'anar. Molt bé. Aviam, ara canviarem, eh? Fem... Escolta'm, jo et puc demanar una cosa directament, ara potser et canvio l'ordre, eh? Però veig allò d'allà, són ous. Allò d'allà són ous. Ara m'acabo de deixar tot de llevat a la cara, eh? Potser de momifiques de momificar la cara. A veure, això fa... Ara us haig de dir, puc agafar-ho? Pots agafar-ho. Fa una angúnia terrible, ja us ho dic ara. Jo no sé si això es veu. És com transparent i està tou.
es como transparente y está todo. De hecho, sembla una mica unos ulls, ¿no? Unos ulls, sí, de Halloween. Sí, que ens els hauríem de posar así, ¿no? Això? Fantástico, muy bien. Y aquests ulls, ¿qué le ha pasado a aquest ou? ¿Qué le han hecho? Aquest ou l'hem tingut 48 horas en vinagre. De fet, si vols, en fem un avui. Va. Tens ou per aquí. Y aquí te dut el vinagre. Simplemente introdueixes l'ou. Introdueixo l'ou a on? Al got. Sí. Y yo et poso el cobreixo de vinagre. Molt bé. Ara aquí tenim tota una sèrie de fauna, mosques, abelles. Sí, és que clar, hem portat menjar molt bo i clar, ens estan... A veure, ara tenim un ou a dintre vinagre. Vinagre d'algun tipus? No, vinagre... Normal. Pots fer servir vinagre blanc, però en aquest cas t'he portat vinagre negre, o sigui molt que no passa res. Veieu que ja comencen a fer unes bombolletes? No sé si es veu. Veus? Sí, jo ho veig, jo ho veig. En primera persona el veiem molt bé. Perfecte. Aquestes bombolletes és perquè el carbonat càlcic de la closca reacciona amb l'àcid acètic del vinagre. Val. Sí? Llavors, això en 48 hores arribaria realment a treure tota la closca. De fet, aquí no hi ha closca. Són uns ous nus. Ous nus, ja no dus. Perquè què passaria? Ara ja sé que et faig una... Què passaria si jo ara l'obrís? De fet, en comptes d'obrir, mira, jo et deixaré que el facis botar. Que el faci botar? M'estàs dient que el faci botar? A veure. Ai, verge dels alls. Aquí, ai, la taula, sí, eh? Sí, aquí la taula. Home, però... Però tu ets de botar, botar, eh? Home, no, però... home, m'has dit... El fem botar. Aviam, aviam. Perdoneu-me. Ai, doncs... bueno... Ha durat una mica jo més, no però... he tirat l'ou amb tanta força, creieu-me. Però bé, hem vist botar-lo. El teu ou botava una mica, fantàstic. Ja ho veieu, això feu sota supervisió d'un adult. Exacte. Sí. Com veieu, l'ou estava cru. Sí, sí, estava molt cru. L'ou estava cru i esquitxava molt bé. Sí. Era un ou que esquitxa bé. Sí, sí, certament doncs, estava cru. Aquesta és la pell que té l'ou, és una membrana que recobreix l'ou. El que passa és una mica més gomós perquè absorbeix l'aigua, o sigui, el vinagre també té aigua i de fet la reacció que es produeix ens dona CO2, que són les bombolletes, i aigua, que absorbeix l'ou, i es comporta com un globus amb aigua. Però clar, quan nosaltres llancem el globus amb aigua, també peta. I aquí val, ens ha petat. Prometo que el pròxim dia no ho farem tan entusiasme. És que m'emociones, Irene, m'emociones. Jo aquí amb els experiments ja m'hi trobo. Clar, estalviant energia, dius, va, doncs jo la utilitzo per matar-ho. I escolta, veig alguna altra cosa, que podem fer alguna altra cosa així? Per... Sí, mira, provarem el de... No pateixis, no, escolta. No, no patim, doncs traiem una miqueta els ous, exacte, els apartem. Sí, això és i, molt bé. El tema que ens havia quedat pendent era el del pernil dolç. Val. El pernil dolç, i te'n recordes que hi havia... Tinc ou als pantalons, perdona, Irene. Tens ou als pantalons. Sí, jo també t'agafo. Agafa, agafa. Aviam, ens havia quedat el del pernil. El del pernil, què prendrem amb el pernil? Aprendrem que el pernil no sempre és el que sembla. Ai, Déu. Ai, ara ai, què ai, serà ai. El pernil? Perquè, mira, aquí tenim una patata i una poma. Sí? Si jo faig les quetes de la patata, et deixo un ganivet perquè facis... Que llesco la patata, eh? Sí, així fineta. Ah, val. Perfecte. L'haig de fer gaire fineta? Així vas, perfecte. Perfecte. Vale, i la deixarem un parell... I la deixarem aquí. Crec, Irene, què et sembla? Això ho faríem en un minutet o què? Sí. Sí? No sé si veurem tota la reacció, però... Aviam, doncs som-hi, mira. Però ens ho estic llescant amb tot l'amor i ja el carinyo. Tenim, ja en tenim, Míriam. Perfecte. Ah, ja en tinc, val, perfecte. De totes maneres, mira, la patata té midó, és la seva reserva energètica. I val, el midó reacciona amb el iode i es torna molt més negre. Per tant, el que nosaltres farem ara és posar una mica de iode a la poma i a la patata i jo a dos tipus de pernil dolç. Aquí tenim un pernil dolç que és molt econòmic. Val. I aquí tenim un pernil dolç que hem anat a un lloc d'aquests que ens l'han tallat. I tant, la botiga de tota la vida, escolteu. La botiga de tota la vida. Vale? Que potser d'aparença, no? Aquest el veiem quadradet i tal, i aquest... però veureu que si li posem iode, unes gotetes, tu fas el mateix a la, a la patata. Aviam. I a la patata i a la poma, eh? I a la poma, val, sí. El que observaríem, que jo no sé si ara ens donarà un minut, però si no, deixem les imatges, si no... però mira, jo crec que aquí ja ho comencem a veure. És tan l'efecte de la patata que ja es comença a veure. Veus aquestes línies negres? Sí, fa línies negres aquí, sí, sí, les veig. Veus aquí que també es veu superbé? I tant. Doncs això mateix ens apareix aquí a la patata, mira.
veiem al càmera, no sé si es pot acostar, veieu aquestes línies sí, negres? Sí, sí, sí. En canvi, a la poma no hi ha línies negres, hi ha marrón. I això ens demostra que aquest té més cosa que no pas el pernil. Bueno, aquest té patata, perquè mireu que el pernil bo no hi ha ni una sola línia negra. Doncs escolteu, aquí teniu un truc, eh? Perquè el pernil no ha de tenir patata. Molt bé. Doncs escolta, Mirena, moltíssimes gràcies. Ho deixem aquí, ens anem directament a una recepta dels fogons de la Bordeta avui. Crema de moniato amb pera, què et sembla? Perfecte. Va, gràcies. Som-hi.